Por parte del Grupo Parlamentario de Ciudadanos, tiene la palabra la señora diputada Carme Pérez. Gracias, presidente. Yo me voy a sumar a las manifestaciones que ha hecho el diputado señor Roca. Si el objeto de la compareixença, como pienso que estem todos de acuerdo, era para informar de la muerte del paciente de Tarragona, pues alguna cosa nos habrán de decir sobre quiénes pueden haber estado las causas, o sencillamente ha estat mala sort y no hay cap otra causa. Es evidente que todo esto no puede ser secret profesional. Si yo els he demanat unas dadas concretas de historia clínica es porque ustedes no piensan en hacer cap valoració ni se limitan a decir que todo se ha hecho correctamente. Por lo tanto, cal que concloure que aquest señor pues, ha mort no fruit d'un infart, sino fruit de la mala sort. Alguna información pienso que ens hauran de donar y pienso que la información clau, i si ustedes piensan que todas las dadas clínicas, que evidentment yo els hi demanava, porque ya que ustedes no las volen valorar, pues los que tenemos algún conocimiento, que tampoco me sembla de mèrit para estar en esta comisión, pienso yo, pues las valoraremos nosotros. Por lo tanto, la pregunta, insisteixo, es que ustedes ens diguin per quines causes va morir aquest senyor, no només per un infart davant de tanta gent, sinó com és que aquest pacient va ingressar a les 7 de la tarda i com és que, malgrat que el servei d'hemodinàmica estava obert fins a les 8, que evidentment jo soc partidària que tenia que estar més obert, com és que no es va indicar o com és que no es va fer aquesta hemodinàmica, perquè evidentment si hi havia signes clars, això ja havia temps de fer-ho. I després, president, vull demanar formalment en nom del meu grup i si els altres diputats es volen sumar, que se'ns faciliti l'expedient informatiu en relació amb aquesta situació als parlamentaris de la Comissió de Salut. Penso que no es pot emparar ningú amb el secret professional, perquè penso que els membres de la Comissió tenim dret a conèixer quin expedient informatiu s'ha fet, perquè és un expedient informatiu administratiu i, per tant, sol·licito formalment que se'ns faciliti. Per contradiccions, sí, també, gràcies, 30 sí. Segons. No, al·lusions directes, president. Miri, senyora Laïlla, acusar els altres de fer campanya electoral quan vostès, amb les seves retallades, estan posant en greu risc, com ja s'ha demostrat, la vida i la integritat física dels ciutadans i, a més, s'amaguen per donar la informació sobre aquest tema, demostra ben clarament la seva impostura. Moltes gràcies.